Miyaka, la sacerdotessa de Suzaku, va deixar en Tamahome i es va endinsar tota sola en territori salvatge. La persona que va salvar la Miyaka va ser la Miboshi, el guardià de les 7 constel·lacions de Seiryu, que creia mort. No se sap com, però la Miboshi havia perdut la memòria. Ara l'anomenaven Kaika i vivia amb un matrimoni de gent gran. L'alba del cor. La comissaria de Nomamiya Uchi? Com es llegeix aquest nom? No ho sé. Actualment és la comissaria d'Iwate i d'aquell cas se'n va encarregar el Departament Regional d'Investigació de Morioka. I per això anem a Morioka. Ben fet, sí que has descobert coses. Però potser has agafat documents privats. Sala de documentació important. Es prohibeix l'accés a visitants no autoritzats. Per què no et quedes a viure aquí per sempre, al meu costat? A mi volia dir, Kaika, ja saps què dius, tu. Si et quedes aquí, no hi haurà res que et torni a ferir. Aquest poble és molt pacífic. Tota la gent del poble són bones persones i si et quedes aquí per sempre no t'hauràs de preocupar de res. El pare i la mare es posaran molt contents. Res no em tornarà a ferir. Perdona. Només ho he fet per ajudar-te. Perdona'm. Sembla que ja t'ha baixat la febre. Avui és millor que descansis. Però pensa una mica en això que t'he proposat. Viure aquí per sempre. Què et passa? No ho sé. De sobte noto que el cos em crema per dintre. No és normal. Segur que la calor t'ha fet una mala passada. Anem a descansar a alguna banda. Vols? Sí, senyor. Portava el verí als llavis i li ha donat en Tamahome amb aquell petó. Et felicito, Soi. Saps utilitzar els homes perfectament. Vinga, Tamahome. Deixa que la Soi devori la teva energia mentre abraces la teva estimada sacerdotessa. No pot ser. He tornat a somiar amb aquell home. Miyaka? Sí? Podem entrar un moment? Sí. Em sap greu. Però quan vaig sentir la vostra conversa em vaig pensar que aquell noi s'apartaria de nosaltres un altre cop. Un altre cop? Fa temps vam perdre el fill, es deia Kaika. Quan vam trobar aquell noi al riu va ser com si el nostre fill hagués tornat. Em feia por tornar-lo a perdre. Et suplico que em perdonis. Sisplau, no s'amoïni. A més, ja em trobo bé. Té la teva roba. L'he arreglada i l'he deixada ben neta. Bé, ara descansa tranquil·la. No podré tornar a veure en Tamahome, ni tampoc els altres nois. No puc invocar Suzaku, i ja no tinc cap possibilitat de tornar al meu món.